policía. ¡Invento! 2000. La música és una amenaça. 2005. Els artistes converteixen en productes de màrqueting. 2025. Últims esdevenir desintegrats. 2050. Els joves necessiten llicència per comprar instruments. 2060. Es prohibeix la música en directe i s'empresonen els músics. 2070. Els instruments es destrueixen. 2200. El món discogràfic es monopolitza. 2205. Apareix la corporació Global Soft. El planeta Gamma és un món perfecte. 2210. Tots els joves som iguals. Biblioteca Central de l'Estat. Data estel·lar. 3 de novembre de l'any 2303. He de donar-me pressa. Em temo que m'arrestaran. Encara no he descobert la data exacta a la qual va morir la música. Sembla que un fenomen antic anomenat Operació Triunfo va jugar un paper important. Es feien estrelles de pop com a xurros. Es feien famosos abans de treure els seus discos. En fi, productes de màrqueting creats per la televisió. La corporació Global Soft va aprofitar l'oportunitat i va crear l'era Gaga. Bé. Què és el que tenim aquí? La silueta d'un espia. Digue'm bé, per què intentessis a descobrir el passat? Perquè el passat ens pot portar a l'esperança. Ja vas dir les històries. No hi ha esperança. No! L'esperança és l'últim despert. Llavors, digue'm, quan arribarà aquesta esperança? Quan vinguin els aliats a la nit i siguin benvinguts els fills del rock and roll. Ah! Què saps tu dels fills del rock and roll, El que diu la llegenda, que una estrella molt brillant ens indicarà el camí. I allà on van tocar els campions trobarem els instruments. I allà trobarem la llibertat. Com ho diu els hippies? Aparteu-la de la meva vista. Porteu-la a Nirvana. No! Serà l'amor i no la guerra!
orelles. Gaga, Bla, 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 no us escolto. Ànims, noi, la teva vida està començant. Bé, quan més aviat comenci abans acabarà. No diguis això. Teniu tant potencial. Podríeu treballar en qualsevol divisió de Global Soft que escollíssiu. Què tal la programació musical, nois? No volem programar música, volem compondre música. Crear música. Música veritable. La nostra pròpia música. Vols abaixar la veu? I ara escolteu-me bé, nois Gaga. No em diguis així. El meu nom és Galileo. Fígaro. Magnífico. Però on heu sentit noms com aquests en el planeta Gaga? Galileo, Fígaro, Magnífico. En un somni. Tenim somnis, saps? Escoltem sorolls, crits, veus, cops i paraules. Paraules sense sentit que entren dins el nostre cap. Help, I need somebody. Help! Not just anybody. Ànims, nois. Viviu en un món perfecte. Què més podeu desitjar? I want to break free. I want to break free. I
She keeps a modern and shadow in a pretty cabinet. Let me cake, she says, just like Marie Antoinette. I love it, remedy from suicide, eternity and anytime, anything to and caviar and cigarette, velvet in etiquette, the skull denying the she's a killer queen, got the power in the dynamite with a recipe, guaranteed to blow your mind. And so, recommend not the praise, the taste of all and appetite. Avoid complication. She's never keep the same address. In conversation, she spoke just like a baroness. Never mind China with complication. Mind the egg and the gallery to problems. Parents down from Paris, from Mexico and Gallery, fastidious and precise. She's a hero, queen, got the power and jealousy. Dynamite with a recipe. To blow your mind. Em cridava, madame? Els executius de Global Soft i jo volem respostes. Em sents bé, Khashoggi? Està destruïda la resistència? Sí i no, madame. Què? Sí, la sento bé i no. La resistència no està destruïda. I què hi ha de la vella bibliotecària a la qual vau torturar? Són autèntics els textos que va descobrir? Així és, madame. La llegenda diu clarament que encara existeixen instruments musicals a dins del planeta Gaga, al lloc on van tocar els campions, amagats sota una roca sagrada, i diuen també que un estel brillant els conduirà fins allà. Oh, no! Oh, sí! Prou! I on és aquesta estrella? Durant mesos, els millors astrònoms han estat pentinant el cel i no han trobat cap estrelleta nova. Així és, madame. Amo sense estrella, et mano que destrueixis cada roca del planeta Gaga. El Teide, l'Everest, les joies de la corona. I fins i tot el roc de les bruixes. Madame, amb el que va costar descobrir-lo. Destrueix-lo de totes formes. Si existeixen aquests instruments, fastigoses armes de la llibertat, jo les trobaré i les esclafaré. Dos més. Com sempre, madame, em deixa vostè atònita. D'emoció, naturalment. I ara tornem al business de Global Soft. Apoderar-nos de la imaginació i de la ment de tots els joves del planeta Gaga, especialment dels més odiosos, els creatius. Tenim el que ordena el portàtil, noi. Hem llegit les notes del teu diari. Sí que els porcs poden llegir, d'aquí poc poden ovular també. Deixa que història. Explica'ns què vol dir agupa, palupa, palupa, pum. Doncs significa això. Aguapa, bulupa, palamba, pum. Deixem que aquests comptes són. Euros. Misterio fan. Defcon 2. M80. ACF. Esteu més bojos que nosaltres. No sabem el que signifiquen, són només paraules que apareixen en la nostra ment. No jugueu amb mi, nois, o faré que desitgeu no haver nascut mai. No saps que això és el que penso cada dia. Intentem-ho per l'última vegada. Qui és Persephone? On està Penguin? Alice? Qui cony és Alice? Com es prepara la sopa de cabra? Quina classe de menjar en Hot Chili Pepper? No ho sabem. Són frases
sense sentit... Oh, mamma mia, l'amigo! Es portem a l'Irona, comandant. Doncs mira, encara no. Crec que aquests nois ens seran molt útils d'aquí a poc temps. Que això aquí trucant a Killerfield. Porto notícies esplèndides, madame. Més et val, m'estan esmolant les ungles. I bé? Bé, hem destruït cada roca del planeta Gaga i no hem trobat cap instrument de destrucció massiva. La llegenda era un mite. Crec que els bohemis, els últims rebels, estaran en el meu poder d'aquí a poc temps. Els bohemis? Què és el que volen? Volen decència del cor, madame, la seva melodia. Volen la seva bohèmia en grans. Silenci! Madame? Prou! Aquesta paraula està prohibida. Els bohemis mai, mai aconseguiran la seva rapsòdia. Amb tots els meus respectes, madame, els bohemis segueixen sent perillosos. Només necessiten un líder, res més. Un jove boig amb un somni, una guitarra i un amic rebel per qui lluitar. I podria existir de l'heroi? Ja existeixen, madame. Només que ells no ho saben. No es coneixen ni ells mateixos. I a què esperes? Liquida'ls! Aquesta és la meva feina. I quan acabi amb l'últim, no hi haurà res en tot el planeta Gaga que no sigui pur màrqueting i consumidors que mai es queixen. Ajuntem tota aquesta meravella i què és el que tenim? Màgia, Khashoggi. Pura màgia. One dream, one soul, one prize, one goal, one golden glaze of what should be. It's a kind of magic. One love, oh God, that shows the way. For mortal men, in these days, it's a kind of magic. Heaven comes inside your mind.
Jo sóc... no ho sé qui sóc, Carai, comencem bé. però el meu nom és Galilea. Fígaro. Magnífico. Galileo. Quin nom més guai. Gràcies. No parlava de bo. T'importa si el fas més curt? Bé, suposo que només cal... Gal. I per què us han detingut? Perquè sentim veus i sons al nostre cap. Ens estem tornant bojos. Bojos! Ah, ja veig. I què fan unes noies com aquestes en un lloc com aquest? Ens han detingut perquè no els agrada com ens vestim. Vas vestida d'una forma molt original. Gràcies, però venint d'algú que acaba de confessar que està una mica boig, no em consola gaire. I quins uns sentiu? No ho sabem. I saps alguna cosa? Sí, que som diferents i per això els nois gaga ens odien. Les noies gaga també ens odien. Pensen que som lesbianes només perquè no ens vestim Amb els seus vestits ridículs! Odien perquè tenen por. Ets diferent. Diferent a la resta de la gent que sempre hem conegut. Estic farta de viure així. Ens deixaran en pau alguna vegada? Mai. Som un virus en el seu disc dur. No ens deixaran en pau fins que acabin amb nosaltres. Hagin tirat a les escombraries. Condemnats a veure sota aquesta pressió.
tu, que a veure les coses que somiem. I què somnieu? Un gran espai obert. I gent per tot arreu. I un soroll enorme. I llavors venen les paraules. Busca el lloc de la roca viva. Un estel brillant t'ensenyarà el camí. La trobaràs on van trobar els campions. Caram, esteu ben sonats, eh? Ei, no te'n riguis. Sabeu? He somiat el nom per a vosaltres. I com pot ser si m'has dit avui mateix? Perquè sabia que us trobaria, que allà fora hi havia d'altres res com jo. Ah, sí? I com vols dir-nos? Bismila i Escaramús. Escaramús, no creus que és un nom de merda? Bé, he somiat altres, però he pensat que aquest seria el millor. I quins eren els altres? Honky Tonk Woman, Nacha Pop, La Flaca, Eva Maria... Trio Escaramús. Escaramús, la veritat m'agrada. Sona gairebé com una melodia. Melodia? Sí! Escaramús, Escaramús! Velludo de fandango. És patètic el que ha de fer un home per vida. No, tan sols és una forma d'expressar-me amb llibertat. Va haver un temps on les persones s'expressaven amb llibertat i llavors deixaven sentir la música en el seu interior. En la meva vida hi havia res tan lamentable. Bé, dona, amb una raqueta de tenis queda molt millor. Sí, segur. No siguis així. Només vull que siguem amics. Amics, jo l'única amiga que tinc és la Bismila. No m'estranya gens. Si vols... Sí que vull! Què et passa a la boca? Serà millor que seguim el nostre camí, eh? Ràpid, noies, aparell! Parla ràpid, tu ets sabut de no dir als seus amics aquestes paraules. Quines paraules! Escaramús! Galileu! Fandango! Ells han llegit els teus fragments. Coneixen els fragments? Nosaltres no hem llegit cap text, no sé de què ens estàs parlant. Tu has llegit els textos. Has estat a l'Hotel Califòrnia. Ets un espia. Et dic que no sé de què ens estàs parlant. Són frases que venen al nostre cap. Però qui sou vosaltres? No ho sé, per què tothom sempre ens demana el mateix? Que qui ets tu? Yo soy minero! Entre blanes i cadaqués! I dius que sents aquestes frases dins el teu cap? No ho sé d'on venen. Em tornen boig totes aquestes frases. És la nostra obsessió permanent. És tot el que sé i no sé per què ho sé. Chiquitita, ¿por qué? No, jo dic que som uns espies. Són els que m'estan buscant. Són els somiadors. Llavors, ens poses a prova. Marxa, vinga! Mama, just kill a man. Put again his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, and now I've gone and throw it all away. Mama! Didn't meant to make me cry. Not back again this time tomorrow. Carry on, nothing's really made of. Ells coneixen el text i no l'han llegit mai. Són ells. Llavors, digue'ns, qui és mama? Qui és mama? No ho sabem, són frases sense sentit. Mama! Ja deberíem nosaltres. No, a elles no les necessitem. Ei, que ja no vaig a l'Escaramús. Gala, aquests podrien ser criminals. Pues som, nena. Nosaltres som la resistència, la darrera esperança. Som els bohemis. I què? Esteu preparats per ser lliures? Per desafiar les lleis de la gravetat? Per ser els campions? Per ser un estel fugaç? Sí! És el més conyàs que he sentit de la meva vida. Què?
Només perquè portin una jaqueta de cuir no vol dir que siguin assomiadors. Els fan dir Galileo, Fígaro i Magnífico. Llavors, han llegit els textos. Són espies. És el que ditzeu. A per això! Ells senten les frases en la seva ment. Ja no puc més! Ja no puc més! Sempre repeteix la mateixa història! Estic fart de rodar com una nòria! I ells realment coneixen els textos. Sí! Però què són aquests textos? Són frases, fragments de cançons. I altres coses que hem anat trobant entre les restes. Tenim fòssils d'instruments, restes de partitures, revistes, grans pòsters. D'aquí hem agafat els nostres noms. A mi tu també em diu Pris. Jo soc Meat Love. I jo soc Osborne. Bertín Osborne. Pues yo soy Alaska, ¿qué pasa? Què passa? Jo sóc la reina del rock and roll i tothom em diu Madonna. Soc Axl Rose. Mick Jagger. Alanis Morissette per servir-te. Janis Joplin. Tina Turner. Patti Smith. I tu qui ets? Jo! Jo sóc el bastard més dolent, més fort, més hippie rock and roll, heavy metal. Per això tothom em diu... Britney Què és l'Hotel Califòrnia? Aquesta és la base dels rebels, l'últim lloc lliure del planeta. Aquest lloc és un lloc sagrat, un lloc que venerà el rei mort fa molt de temps. Ningú sap com es diu, només que el seu nom era Elvis. Un home que cantava com un àngel, però es movia com un dimoni. Però era massa salvatge. Quan movia els merums, els joves es tornaven rebels. Per això li van trencar l'ànima. Es va tirar l'alcohol, les drogues i les cheeseburgers. Llavors va morir el rei. Llavors van morir altres reis, altres herois, i les seves cançons s'han perdut. Però encara queden els seus noms. Avui recordem els col·laboradors joves, Jimi Hendrix, Buddy Holly, Kurt Cobain. Janis Joplin, David Bowie. Bob Marley. John Lennon. Bueno, va, no estigueu tristos, que la feina era grande, ¿eh? Per cert, què és el rock and roll? Rock and roll és qualsevol cosa que tu vulguis que sigui. algú capaç de recordar. En algun lloc existeixen encara instruments, ho diu la profecia, i si Alaska no s'equivoca, vosaltres els trobareu. Nosaltres? Però si tan sols sabem com són. Jo sí, he treballat molt mesos en això. L'únic que no sé com es toca, però Bowie sí. Com veieu, ara només es fa música per guanyar diners, però no té ànima. Per cert, sabeu per què va començar el rock and roll? Per què? Per les noies, esclar, per aquesta cosa anomenada amor. Són paraules de llibertat, porca! Paraules que van utilitzar els somiadors. No sabem què signifiquen. Quina llàstima. Castigueu-la! Flash! M'agradaria que no em diguéssiu porca. La paraula porca és massa maca per a tu. Ai, Alaska, per què ets tan rebel? Castigueu-la ja també. Flash! I mira, ja forçats, castigueu-los a tots. Flash!
Són tan sols uns pobres idiotes, repetint frases que ni ells mateixos entenen. No obstant això, m'han portat fins a vosaltres, per la qual cosa els estic ben agraïda. Cretina, ni tu ni ningú vol canviar-me. Ai, Alaska, ja no estàs per aquestes coses. Ja no ets el que eres. Sempre vas voler donar la nota, estimada, però mai ho vas aconseguir. Ens mataràs? No, només ens apoderarem de les vostres ments. Ens portaràs al Nirvana? Efectivament. Gugú, bla, bla, prepareu les armes. Somiadors, guieu-nos! Bohemis, doneu-li el nostre poder, que tots els nostres pensaments siguin l'aons als focs. Tots us somnis a tots! Ens quedem nosaltres. Han acabat amb els bohemis. El que Califòrnia ha estat destruït. Em sento tan diferent, Scar. Només penso en tu. Ui, jo també. Per primera vegada a la vida no m'odio a mi mateixa. I jo ja no vull morir. Ara tinc una raó per la qual viure. El rock? No. Tu, Scaramouche. Però saps que al final ens atraparan, oi? Sí, ho sé. I possiblement ens mataran. T'estimo, Scaramouche. T'estimo, man. Llavors, si tu em vols, suposo que morir no té importància, oi? I qui vol viure per sempre? There is no time for us. There's no place for us. What is this thing that kills our dreams? Yes, keeps away from us. Who wants to live forever? Who wants to live forever? There's no change for us. It's all decided for us. This war has only one sweet moment set aside for us. Who wants to live forever?
les seves amiguetes, bé, se'ns han escapat. Els has perdut? Bé, els hem perdut en el sentit que no sabem on són, però vaja, tampoc passa res. Idiota! Inútila! Aquests patètics perdedors ens estan fent caure en ridícul. Individualistes, madame, l'enemic més perillós. Preferiria enfrontar-me a un ciberexèrcit de polis nuclears en massa abans que un jove boig amb un somni. Comandant Khashoggi, saps el que li passa a la gent que em defrauda? Crec que és el moment d'esborrar la teva ment. Bismillah, will not let you go. Let me go, no, no, mamma mia, let me go. Belzebú has a little pat aside for me. Però qui eren aquests déus? Aquests profetes
9 setmanes i mitja, Queen va decidir lluitar i defensar-la i van amagar els instruments. Queen sabia que algú vindria a rescatar-los i aquests potser sou vosaltres. Estrella, brillant estrella avant. L'estrella que ens ensenyarà el camí no era una estrella del cel, era una estrella del rock. Però què li va passar a Queen? Queen. El primer va morir jove. Massa bonic, massa salvatge per a aquest món. La resta van començar el nou mil·lenni amb el musical de més èxit de Londres. Buah, quina manera de fer diners, nois! Però de seguida es va acabar. Els van arrestar i els van matar en secret. Però diuen que el més malalut de tots, un tal Brian, li van concedir un desig. I ell va demanar de tocar el seu últim so de guitarra. Però no va tardar més de 3 dies i mig. Però, ei, i on són els instruments? El casset hi posa Wembley. Fort, tio! El joc van tocar els campions! Sí! Van aconseguir enderrocar les seves grades, però no van enderrocar les màgiques vibracions de l'estadi de Wembley! Ei, que sé com arribar-hi! Anem-hi! Ha arribat l'hora de venjar El poderós Queen!
el Quim també rebrà l'email. He escoltat aquesta música i reconec que és genial! La gravarem i la posarem a tots els centres comercials dels centres Gara. I també farem un TV program i un reality. Nosaltres només fem música per als joves! El que faré és apagar-te. Toma ja. I ara fem rock and roll. Això reviurà els joves. El retorn dels barris!